Benvinguts i benvingudes a l'espai informatiu de Sueca Televisió d'avui dijous 9 de novembre. Sumari i comencem. Una delegació d'una cooperativa de Camerún va visitar les instal·lacions de la cooperativa Unió Cristiana amb l'objectiu de conèixer les últimes millores tècniques implementades. Aquest cap de setmana, Sueca acollirà el 10è Congrés Estatal de Confraries i Germandats de la Verge de les Angoixes, organitzat per la Confraria de la Nostra Senyora de la Pietat. I comencem aquest espai informatiu contant-los que una delegació d'una cooperativa de Camerún va visitar les instal·lacions de la cooperativa Unió Cristiana per assessorar-se de les millores tècniques implementades. Una delegació de la cooperativa TPA d'Arròs de Camerún va visitar les instal·lacions de la cooperativa Unió Cristiana amb l'objectiu de conèixer les últimes millores tècniques implementades i d'aquesta manera optimitzar i expandir la seva. Pues venen així a saludar-nos, a visitar-nos, a dir-nos els resultats que han tingut allà i a entablar una relació. Aquesta no és la primera vegada que venen a Sueca. Fa aproximadament 25 anys van visitar les mateixes instal·lacions per entendre com funcionava aquesta cooperativa local i es van emportar a casa seva els coneixements necessaris per a posar en funcionament la seva. He venido aquí a visitar esta cooperativa porque he estado en la Universidad de Valencia, becario de la Generalitat Valenciana, he estudiado la cooperación al desarrollo, pero como nosotros también en nuestra zona, que es el Valle de Logón, Camerún y Chad, producimos mucho arroz, pero no llegamos a valorar un poco como el arroz valenciano que tenéis aquí. Entonces venimos a esta cooperativa para aprender, para ver cómo se hace desde la producción, el itinerario técnico, la transformación y la comercialización. Des d'aleshores han estat treballant i han aconseguit establir-se com una de les millors cooperatives del seu país, especialitzant-se en la producció del millor arròs. La idea és tenir un poc el model d'aquí, no? Com està estructurat amb tots els productors i com arribem a donar un valor afegit. Creiem aquesta cooperativa en 2013, entonces en una cadena de valor pusimos en marcha un molino para poder transformar el arroz también que producimos y vendimos en el mercado. Y ahora son 10 años, eso ha avanzado mucho, hemos mejorado y nuestro arroz es competitivo en el mercado, porque normalmente nuestro país, el Camerún, importa mucho arroz asiático, pero nosotros llegamos ahora a producir un arroz de mejor calidad, porque es una variedad que se ha adaptado a nuestra zona. Es un arroz aromatizado que la gente le gusta mucho y tenemos contratos pedidos con los supermercados, hasta por ejemplo el supermercado Carrefour, que es un multinacional que ahora existe en todas partes en Camerún. Tenemos un contrato con ellos y con otros supermercados. Estamos trabajando en ese sentido. Al Camerún ya es cultivaba arroz desde los años 50 del siglo pasado, pero amb un rendiment baix. Todo se hace manualmente y luego, después de haber cosechado, son los comerciantes nigerianos que está, Nigeria tiene frontera con Camerún, es lo que llevan toda la materia prima porque tienen molinos, nosotros no teníamos. Pero cuando aprendimos de cómo se hace aquí en Sueca, pusimos en marcha también nuestro molino. Eso permite dar un valor añadido, crea más riqueza. Hemos creado más de 200 empleos para los jóvenes, las mujeres. Y ahora con la perspectiva de la cooperativa que tenía al principio 202 socios, entonces ahora estamos trabajando con 4.500 productores de arroz y queremos más, creemos crear más empleo, más dinámica de desarrollo, porque estamos hablando de una zona que es una de las más pobres de Camerún en la parte norte, como no hay industrias y tal, pero ahora con esos recursos, la producción de arroz, el molino que se pone en marcha, con la nueva tecnología que queremos poner, entonces llegaremos a crear más empleo, más riqueza y que la población salga de la pobreza. Durant la seva visita han tingut l'oportunitat de veure de primera mà les millores tècniques en àrees com la producció, la gestió de recursos i la distribució, que segons Mariner han millorat en aquests últims anys. Hem incrementat tot el servici
han millorat, han augmentat en superfície en quilos i la veritat és que l'agricultura en sueca també ha anat evolucionant. Aquest intercanvi d'informació i experiències ha fomentat la col·laboració i la solidaritat entre les dues cooperatives, reforçant els llaços d'amistat i cooperació internacional. I seguim amb més coses. Sueca acollirà aquest cap de setmana el 10è Congrés Estatal de Confraries i Germandats de la Verge de les Angoixes. Aquest cap de setmana, Sueca acollirà el 10è Congrés Estatal de Confraries i Germandats de la Verge de les Angoixes, organitzat per la Confraria de Nostra Senyora de la Pietat, que enguany a més celebra el seu 30è aniversari. Estan convocades en Sueca un total de 19 cofradies i uns 150 cofrades de tota Espanya. Tenim la sort que vindran de Navarra, León, Saragossa i del sur també. Ne venen de Sevilla, Cádiz, Huelva, així que és pràcticament de tota Espanya. L'Ajuntament de Sueca, a través de les regidories de festes, serveis municipals i turisme, col·laborarà en el desenvolupament del Congrés, que oferirà als i les participants un ampli programa d'actes. L'acte inaugural serà demà divendres a les 8 de l'esprà en el Centre Cultural Bernat i Baldoví. A dir, rebrem a les autoritats locals, provincials, que també ne venen, i abans tindran, una horeta abans, tindran una visita a les esglésies de Sant Pere i de l'Hospitalet. I ja ahir s'acabarà tot en l'acte inaugural i després el dissabte tenim una assemblea general i també la visita a la muntanya dels Sants i als llocs emblemàtics de Sueca. Després tenim un mini concurs de paelles que faran ací en la porta de l'Ateneu, faran les paelles en la porta mateixa, clar, si el temps ho permetix. I després, d'esprà, tenim a les 7:30, en el Bernat i Baldoví, tenim també un concert homenatge al mestre Serrano, totes obres d'ell. I després tenim un sopar que ahir s'entregaran els regals que fem normalment i el diumenge ja tenim la clausura, és la missa a les 12 en el convent, hi haurà una xicoteta a disparar i el dinar de clausura. Es tracta d'una assemblea bianual, però que aquesta vegada s'ha celebrat en un any d'antelació. Degut a la pandèmia, doncs, han tingut que fer 2 anys seguits perquè després ja fora correlatiu cada 2 anys. El congrés, que se celebra per primera vegada al territori valencià, és obert a tota la ciutadania. Invite també a tot el poble de Sueca a que, si vol unir-se als nostres actes, està obert a tots i això, convidar-los i que vegin que no estem a soles. Després d'uns dies més fresquets, fins i tot freds per la nit, torna el ponent i amb ell un ascens de les temperatures que sembla ser va per a llarg. D'entrada, les nocturnes no han baixat tant com les últimes nits i les màximes també pujaran un parell de graus. Aquesta matinada s'ha produït a Sueca un ruixat dèbil, però al llarg del matí ha acabat imposant-se el sol per tot arreu. Demà divendres el vent es deixarà sentir de mestral, però tot i això, a la costa els termòmetres acabaran marcant valors semblants als d'avui. El cap de setmana el ponent farà de nou de les seves, fent pujar dia a dia les temperatures. Dissabte els termòmetres s'enfilaran al voltant o per damunt dels 25 graus, però diumenge i dilluns s'aproparan als 30. Ja s'ha convocat les bases de l'11è concurs de fotografia sueca en falles. El termini per a presentar les sol·licituds serà fins al proper 9 de novembre, bé via telemàtica o de forma presencial, lliurant els treballs sense identificar al Departament de Cultura. Les persones interessades poden consultar les bases completes al web municipal de l'Ajuntament, www.sueca.es.
I ens fem ressò ara d'una iniciativa solidària anomenada Operació Niño de la Navidad. Operació Niño de la Navidad és el nom d'una iniciativa que consisteix a confeccionar caixetes solidàries per a xiquets i xiquetes de països que ho necessiten. Està promoguda per persones voluntàries de l'Església Evangèlica i a Sueca té el seu punt de recollida a la zona de les Malvines. I fins ací l'informatiu d'avui. A continuació els deixem amb una nova entrevista del programa Avui Toca, on els ampliarem la informació sobre aquest projecte. Nosaltres tornem demà amb més informació local. Gràcies per estar ahí i adeu.